disco que girava. Bzzzt, bzzzt. Iep, Déu-vos guard. Anem a començar amb el primer capítol d'aquest canal d'iniciació a la informàtica. Però abans de començar, en l'anterior vídeo que vaig fer ja vaig rebre una mica de feedback dels familiars i amics i ja hi ha hagut alguns canvis. Tots, vària gent m'ha dit que el vídeo era molt fosc. La veritat és que vaig deixar d'encendre aquella tira de LEDs en l'altre vídeo i la pantalla del fons. I avui, a més, li he encès també els llums d'aquí dalt. Els he posat de color blau, que vesteix més. Aviam si així ho veieu millor. També el Dani m'ha dit cadira fora, doncs cadira fora. Ja no hi ha la cadira vintage que hi havia allà. I què més? Un oncle també em va dir que anava una mica malament de glossari, que hi havia diversos termes que no els havia entès. Per tant, anem a comentar-los abans que res. Estrenarem la pissarra digital que tinc. I bé, el primer que em va dir és que no sabia què volia dir stream. Un stream és una emissió en directe per internet. Llavors també em deia streamejar, una cosa que jo dic bastant. Doncs streamejar és fer un directe, fer un stream, vale? Fer una emissió en directe per internet. Llavors també em va preguntar què era un gamer. Doncs un gamer és algú com jo que juga a videojocs. I el gaming, doncs, és el que fem els gamers. Els gamers, viciar, com qui fa footing. I l'última paraula que em comentava que no sabia què volia dir era la de monetitzar, que monetitzar és una paraula normativa també i és simplement guanyar diners amb els continguts que faci a través de diferents vies que ja veurem més endavant. No és qüestió de només començar i apidular. També es preguntava què era això del Twitch. Deia una mena de Twitter, suposo. No. Twitch és... Si hi ha una cosa similar és a YouTube. Vale? Twitch és com un YouTube, però en directe. Tot el que fas ho fas en directe, ho fas streamejant. Actualment a YouTube també pots fer directes, vale? O sigui, YouTube és una plataforma també de stream, però també pots penjar vídeos i ja ets en diferits com aquest que estic fent ara. I Twitch, doncs, és només en directe. Una tieta també em deia que ara què havíem de fer, que què havia de fer. Vale? Un cop va veure el primer vídeo, bueno, doncs no sé, pots seguir-me al meu canal de YouTube. Si veniu a youtube.com i aquí busqueu el buscador Pau Baig, doncs trobareu el meu canal, que és aquest d'aquí. Feu un clic i apreteu el botó que diu subscriu-me. Si ja teníeu la sessió de Google iniciada, doncs simplement apareixerà el botó que diu subscrit, com podríem veure aquí, subscrit. I ja està. Vol dir que quan entreu a YouTube, doncs entre d'altres coses que us apareguin per allà a la pantalla d'inici de YouTube, doncs també us haurien d'aparèixer els meus vídeos. Penseu que darrere hi ha una xarxa neuronal, maldit algoritme de YouTube, que decideix què us mostra. Per tant, és probable que no em veieu. Podeu clicar la campaneta aquesta i dir-li totes i llavors se suposa que la campaneta d'aquí de YouTube us sortirà en la recordatori quan jo pengi un vídeo. Però bé, de totes formes, ja us dic, el canal principal, cada dimecres hi haurà un nou vídeo, i el canal de gaming, que és aquest que s'està veient aquí, doncs els dimarts i dijous hi haurà nou vídeo. Ja hi ha dos vídeos penjats. Un cop m'hagueu buscat aquí a Pau Baig, doncs aquí hi ha un enllaç per saltar a l'altre canal. Encara que el canal de gaming no us interessi, doncs si feu el favor de subscriure-us, doncs jo que us ho agraeixo. Vale? Si no teníeu iniciat el compte de Google, doncs al apretar subscriu-me haureu d'iniciar la sessió. Amb el compte de Google, que és el mateix que el de Gmail, que és el mateix que teniu en l'Android, si el vostre smartphone és un Android.
Si no teniu cap d'aquestes coses, vol dir que no teniu compte de Google i us hauríeu de venir aquí i crear un compte. Si no ho sabeu fer, doncs no patiu, que més endavant ja ho ensenyarem en aquest canal i llavors ja us podreu subscriure en condicions. Encara que no estigueu subscrits, doncs podeu venir a youtube.com/paubatxpujol o buscar aquí Pau Batx i veure els vídeos, encara que no tingueu compte de Google. Vale? És gratuït i no requereix res per poder visionar-los. Fixeu-vos que aquí no tinc la sessió iniciada i puc veure el vídeo perfectament. D'acord? Vale, i el Twitch, doncs això. Twitch.tv, costa bastant d'escriure, twitch.tv. twitch.tv/paubatx, aniríeu directe al meu canal. I si no, doncs podeu buscar Pau Batx al buscador i també hauria d'aparèixer. Val, i aquí, doncs també per seguir-me, doncs haureu de o crear-vos una compte si no en teníeu o si ja en teníeu iniciar sessió si no la teníeu iniciada. Però bé, tot això del Twitch més endavant. En principi ara Twitch només hi he fet streamings directes de gaming. No tinc molt clar si vídeos d'informàtica els faré o no en directe. Poseu-me, escriviu-me en els comentaris aviam què us semblaria. Si vindríeu als directes a participar activament, que si heu de venir als directes i estar allà callats mirant-me, això ja ho podeu fer a YouTube. Val? Però si... si us agradaria participar en directe quan explico coses i quan dic alguna pregunta, doncs allò és participar al chat i preguntar els dubtes, doncs escriviu-me en els comentaris d'aquest vídeo aviam què us semblaria, vale? Volia fer-ho tot en un sol vídeo, però és que veig que ja portem 9 minuts i no he explicat pràcticament res, tu. Vinga, va, seguim, encara que quedi una mica llarg. Som-hi! I en aquesta primera lliçó el que veurem serà uns inicis de què és això de la informàtica i les parts d'un ordinador. I aquest primer vídeo us pot anar bé per si us heu de comprar un ordinador, doncs saber quines parts són importants i totes aquelles paraulotes que surten en els catàlegs i en els anuncis, doncs saber una mica de què va la cosa, d'acord? L'objectiu d'aquest canal és començar des de zero, però explicarem coses que poden servir a tots els nivells. Quan expliquem correu electrònic, doncs com que anirà trossejat tot en vídeos diferents, doncs el vídeo de com crear-vos un compte, una adreça de correu, doncs us el podeu saltar si ja en teniu, però el vídeo que digui, doncs... opcions avançades del Gmail que potser no coneixies, doncs aquí potser explico coses que us poden servir, d'acord? I més endavant, doncs, arribarem a un nivell elevat de poder-te reinstal·lar l'ordinador o fer-te una pàgina web. La idea de fons del canal és que a base d'ensenyar-vos cosetes, doncs, perdeu la por a aquest mundillo i que pugueu ser autosuficients quan tingueu qualsevol tipus de problema, doncs, sigueu capaços de resoldre per vosaltres mateixos els entrebancs que tingueu, ja sigui amb Facebook o amb el correu electrònic o a l'hora de fer no sé què, o vull dir, que us sentiu més còmodes voltant pel món. I comencem des de baix perquè sempre he estat de l'opinió que es necessiten unes bones bases, perquè si no, si comences aprenent coses massa complicades, doncs ho pots passar malament. Vinga, comencem. Primer parlarem de què és la informàtica. La informàtica, si anem a mirar la definició al diccionari, el diccionari normatiu, el DIEC, doncs veurem que ens diu que és la branca de la ciència i de la tècnica que tracta de la concepció i de la utilització dels sistemes de transmissió i processament automàtics de la informació. Toma, castanya, vale? Jo quan parlo d'informàtica em refereixo a l'engròs. Vale? Per mi un informàtic és algú que li pregunten dubtes tecnològics i aquests dubtes molts cops no tenen a veure amb informàtica. Per exemple, amb un cosí quan s'ha de comprar una tele doncs em pregunta quina tele agafar. Per entendre'ns, doncs, un informàtic és algú que resol problemes tecnològics a la gent.
Llavors, també podríem dir que és la ciència que estudia els ordinadors, per exemple. I què és un ordinador? Si mirem la definició, doncs un ordinador és, en principi, una màquina electrònica digital que permet el processament automàtic, l'obtenció, l'emmagatzematge, la transformació i la comunicació de la informació mitjançant programes preestablerts, ordinador central. I aquí veiem que ja ens diu microordinador, ordinador personal, microordinador, que això ja s'ajustaria més al que busquem. Ordinador autònom, petit i de baix cost per a realitzar-hi aplicacions a la mida d'usuaris independents. M'interessa això d'ordinador autònom petit i de baix cost perquè avui en dia un ordinador no és només el que ens podem imaginar de la típica torre amb la pantalla, el teclat i ratolí. Sí, això és un ordinador, però això, un smartphone, un telèfon d'avui en dia, això també és un ordinador. ¿Vale? És un telèfon, sí, fa trucades, rep trucades, envia SMS, però també fa moltes coses gràcies a que és un ordinador. ¿Vale? Té un navegador d'internet, pots escoltar-hi música, pots escriure-hi textos, la llista de la compra, un munt de coses. I ara, quan veurem les parts d'un ordinador, doncs veurem que moltes d'aquestes parts també hi són en un mòbil. I després tindríem l'ordinador portàtil, que òbviament també és un ordinador. Llavors, anem a veure les parts d'un ordinador per entendre una mica com funciona, vale? I saber quines són les parts més importants, les parts més cares, les parts que el vostre fill o filla us pot demanar d'actualitzar el vostre ordinador. Sobretot si us surt gamer, us sortirà car. Ale, tornem a la nostra pissarreta. Ale, i anem a veure les parts d'un ordinador. Tenim una primera part, que és el processador. Processador, les sigles en anglès és CPU, que és Central Processing Unit, ho he buscat abans. Vale, que equiparant-ho amb una persona doncs seria el cervell. Vale? És el que fa tots els càlculs per tal de que l'ordinador funcioni i quan tu li dius vull escoltar música, doncs que reaccioni. Aquesta és una de les parts més importants de l'ordinador i per tant més cares. No la més cara, però una de les més cares. Hi ha dues grans marques de processadors, els Intel i els AMD. Podríem entrar en detalls de quina marca és millor, però últimament depèn tant de la generació que treuen un i l'altre, que ara és més potent a l'Intel, ara és més potent a l'AMD, i totes dues marques són tan potents que avui en dia et compres un processador de gamma mitja i no te l'acabes, vale? Allò que passava abans de que surt un nou Windows i el hardware, el maquinari, el processador, aquestes parts es queden obsoletes i t'has de comprar un ordinador nou. Això fa molts anys que es va superar. Vale? O sigui, ara el maquinari que tenim, les parts físiques, són unes bèsties enormes. Ah, si compres l'ordinador més barat que trobes a Amazon, doncs el processador serà una merda. Vale? Però si agafes allò, un terme mig de preus, doncs tindràs bon processador. També has de tenir molt en compte què necessites. Si tu no jugues a videojocs, necessites un ordinador amb unes prestacions molt inferiors a si jugues a videojocs. Vale? El que requereix més ordinador és jugar a videojocs, renderitzar vídeos, coses de 3D, de plànols i coses així. Aquestes tres coses seria el que necessita una màquina més potent. Si tu simplement has d'anar per internet, escoltar música, escriure quatre coses i no sé què, un ordinador ben senzill ja passes. Ara, i aquí també us puc ensenyar un processador. Ara, això d'aquí és un processador, això és la caixa del processador que tinc ara mateix, un Intel Core i9, el tinc posat a l'ordinador que estic fent servir, i aquí dins podem veure el que tenia abans, el que va substituir aquest Core i9, que és un processador Intel Core i5. La
Les games d'Intel és el i3, que és el més senzill, i5, i7, i després d'aquests tres que van estar sols uns anys, va aparèixer el i9. A les d'Intel hi ha la versió que acaba amb una K, són els que estan preparats per fer-li overclocking, que vol dir fer que vagin a més voltatge, i perquè tirin més. Vale? Els que no tenen una K ja venen amb aquest ventilador, que llavors el propi ventilador ja et refrigera el processador, perquè el processador, que és això, s'escalfa molt. Això. I allò es necessita estar refrigerat per un ventilador o per una refrigeració líquida. Veieu, això d'aquí és la part més delicada del processador. Ara ja no, vale? Però abans tenien uns pins, unes punxetes aquí, que si se't torça una punxeta, deu processador, microprocessador. Això, veieu, és un Intel Core i5. Ara s'ha de posar d'una forma concreta. Algun dia que veiem unes entranyes d'un ordinador, quan veiem algun muntatge ja ho explicarem. Val, doncs això és el processador. N'hi ha que són una mica més grans, n'hi ha que són rectangulars, però en general aquest seria l'aspecte. Els d'Intel, si no acaba amb una lletra K, doncs si el compreu ja us vindrà amb un ventilador d'aquests, que és bastant xusquero, bastant dolent, però jo he anat tota la vida amb aquests ventiladors i no he tingut cap mena de problema. Els més friquis us diran: ah, la blasfèmia! He tingut molts ordinadors, he jugat molts anys, ja m'apropo als 40, i us dic jo que amb aquests ventiladors, suficient. Si no, no li posarien. I els que tenen la K, doncs aquí sí que hauríeu de comprar a banda un sistema de refrigeració més potent, amb un dissipador més gran o el que fos. Val? Llavors, a banda del processador, també tenim una segona part, una altra cosa que va dins de l'ordinador. Això de processador, tant l'ordinador com el portàtil com un mòbil, té processador. Val? Que seria la memòria RAM. La memòria RAM, seguint amb el símil amb les persones, podríem pensar que és on emmagatzemem els records, la informació, però no. Això és una memòria que se'n diu memòria RAM, que és una memòria interna que va dins de l'ordinador i la fa servir el ordinador per posar-hi arxius que ell fa servir. Es van intercanviant entre processador i memòria, es van intercanviant informació contínuament i és la forma que té de funcionar un ordinador. Si en voleu saber més, aneu al canal del Nate Gentile i segur que té algun vídeo explicant com funciona el processador. I penseu que estem a un canal de nivell 0 i per tant explicarem les coses molt simplificades perquè s'agafin les idees generals. D'acord? Llavors, aquí tinc algunes memòries. Aquestes són bastant antigues. Veieu, aquest era l'aspecte d'una memòria d'abans. Aquí normalment hi ha una petita etiqueta on ens diu el model que és. Em s'enfoca això? No enfoca. Disculpareu la qualitat, però de moment no em puc permetre res millor. Ale, i té dos segments de pins, que un és més llarg que l'altre. Ale, i es posa a la placa base, va, això. No? La placa base no sortirà en aquest diagrama, però és on te van posades la majoria de coses que comentarem ara. Això és una altra. Aquestes serien de portàtil, d'ordinador portàtil, són més petitetes. També tenen dos segments, un de més llarg i un de més petit. Anem un munt de xips on s'hi guarda la informació. Després van anar evolucionant i ja portaven, com aquestes, un dissipador, que són les de l'ordinador antic. Vale? Aquestes blaves o aquestes vermelles.
I ara ja n'hi ha que inclús tenen llumetes, vale? Il·luminació RGB, i fan llumetes. Aquestes són Kingston, una marca bona. Quan a memòria RAM, vale? Jo he estat... Normalment sempre era fetichista de Kingston, tot i que les que tinc ara són una altra marca, Ballistic, diria. Vale, i això, doncs, memòria RAM. Quina és la pega? Que evolucionen molt ràpidament. Vale. Primer hi havia les DDR1, després DDR2, DDR3, que són aquestes. Veieu, aquí ho posa. HyperX DDR3. I ara ja van per les DDR4, o potser ja han sortit de les DDR5 i tot. Cada DDR, pues, va, són més ràpides, i la pega és que quan et canvies d'ordinador, com que el processador quasi bé sempre l'actualitzes, doncs també has d'actualitzar les memòries, perquè si el processador és molt més ràpid i les memòries són lentes perquè són de l'ordinador antic, doncs es crea un coll d'ampolla i la cosa, doncs, no tira. Sempre els components han d'anar equiparats un amb els altres per tal de que no tinguis un coll d'ampolla, que algun dels components sigui molt més lent i que llavors faci que tot l'ordinador vagi molt més lent. I en el cas de memòria i processador, doncs convé que vagin a l'unísono. Vale? Banda d'això del DDR3 i 4, també hi ha la velocitat a la que van les memòries. Això hauríeu de mirar també, doncs, el processador que tingui l'ordinador que aneu a comprar, perquè ara molts cops hi ha els compres per peces. Doncs mirar aquell model de processador, fins a quina freqüència màxima de velocitat pot anar a les memòries RAM, i llavors comprar aquella memòria a aquella velocitat. No cal comprar més d'aquella velocitat, perquè el processador no l'aprofitaria i pagaries de més sense necessitat. Val? Sé que segur que és una mica dens per a algú que no hagi sentit mai a parlar de tot això, però jo vull creure que alguna coseta queda. Val? Òbviament, quanta més memòria RAM, doncs millor, més ràpid anirà l'ordinador. Si jo tinc molta capacitat de memòria, doncs puc posar moltes coses allà momentàniament, puc obrir moltes pestanyes del navegador d'internet, moltes coses obertes que l'ordinador aguantarà. Si tinc molt poca memòria RAM, doncs a la que obri 4, 6, 10 pestanyes del Chrome, el navegador Google Chrome, que consumeix molta RAM, doncs l'ordinador ja m'anirà bastant tieso. Vale. A dia d'avui, una cosa raonable, normal, serien 8 GB de RAM. Amb 4 GB encara passaríeu, amb 16 aniríeu millor. 8 GB a data d'avui, 3 de juliol de 2022, quan estic gravant això. Doncs jo crec que 8 GB estaria bé. Vale? Si heu de jugar amb jocs o heu de renderitzar vídeos, 16 GB. Vale? Jo en tinc 32, perquè jugava un joc que necessitava molta RAM i vaig dir, a lo grande, 32. Vinga, després també tenim els dispositius d'entrada. Els dispositius d'entrada són totes aquelles parts de l'ordinador que em permeten entrar informació cap a l'ordinador. Per una banda tindríem el teclat, jo teclejo i apareix una paraula escrita a l'ordinador, el ratolí, jo moc el ratolí, es mou la fletxeta per la pantalla, el micròfon que estic fent servir ara, doncs jo parlo i envio el so de la meva veu, el gravo amb l'ordinador. Un escàner, això potser els més joves ni n'heu vist mai cap, vale? Com una fotocopiadora, per el que tinc en paper, doncs passar-ho a format digital. Després tindríem la part contrària, els dispositius de sortida. Vale? Són aquelles parts que té l'ordinador per poder donar-me informació a mi. Doncs, per exemple, la pantalla, per on te veig el retorn visual del que m'ha de dir l'ordinador, doncs ho veig a través de la pantalla. Si necessito imprimir una factura, doncs ho faig amb la impressora. Això és un altre dispositiu de sortida.
els altaveus, els auriculars, per on em surt el so, doncs això és un altre dispositiu de sortida. Tant dispositius d'entrada com de sortida també reben un altre nom, que és el de perifèrics. A vegades en la publicitat s'utilitza molt més la paraula perifèrics. Perifèrics gaming, doncs són uns auriculars amb llumetes. Després també tenim els dispositius d'emmagatzematge. Aquí sí que és els llocs on guardem la informació, on guardem els nostres records, les nostres fotos, les nostres cançons, els nostres vídeos, tot ho guardem en dispositius d'emmagatzematge. La memòria RAM nosaltres no hi tenim accés, és una memòria interna que fa servir el processador i les diferents parts per anar funcionant. Aquí els dispositius d'emmagatzematge sí que som nosaltres on hi guardem les coses. N'hi ha de molts tipus. Per una banda tindríem el CD, DVD o Blu-ray, que ara un ordinador com el meu doncs ja ni té lloc on posar-ho. ¿Vale? El mateix pels disquets d'abans, els disquets... Si algun jovenet està veient això, potser ni ho ha vist mai. Això és un disquet. Això en concret és un joc, l'Indiana Jones and the Fate of Atlantis, que porta aquí un disc que gira. Això és un disc magnètic que gira. No el toco perquè el podria fer malbé, no crec que el faci servir mai més. No, és que no el faré servir mai més. Això és un disco que girava. I llegia la informació. I aquí tenies una pestanya on te tancaves. El podies protegir. Si pujaves aquesta pestanyeta, ara ja no es podia gravar-hi. Aquí cabia només 1,44 megas. El mega, megabyte, MB alta, seria la unitat de mesura de la informàtica, com si diguéssim. I com... una garrafa d'aigua es mesura amb litres d'aigua, doncs la informàtica es mesura amb megas. Vale? Aquí, si us hi fixeu, per un sol joc, Indiana Jones and the Fate of Atlantis, es necessitaven 5 disquets. Vale? Perquè 1,44 megas és molt poquet. Perquè us feu una idea, una cançó de música doncs, pot ocupar 3-4 megas. Vale? Per tant, aquí no hi cap ni una sola cançó de música. Vale? Després també tenim, per una banda, els discs durs. Discs durs n'hi ha de diversos tipus. Per una banda tenim el disc dur que hi ha dins dels ordinadors. Vale? Aquí tenim, per una banda... el disc dur autèntic de tota la vida, podríem dir, que és molt antic, aquest l'he tret de la caixa de records. Aquí fixeu-vos que hi cap només 4,3 gigabytes. Abans no ho he acabat de dir, però havíem dit que la unitat de mesura era el megabyte, i quan es queda ja massa... coses massa grosses, tenim el gigabyte. Un error comú és pensar que 1.000 megabytes són un gigabyte. Doncs no, un gigabyte són 1.024 megabytes. Per què? Perquè l'emmagatzematge de la informàtica va amb sistema binari i va amb múltiples de 2. I llavors, per mogudes d'aquestes, doncs equival a 1.024 megabytes. Això és el que comporta que a vegades veiem que comprem un disc dur, doncs, per exemple, de 250 gigabytes, diu l'enganxina, i quan mirem en el sistema operatiu, mirem quina capacitat té, veiem que té 232,5 gigabytes. Vale? O un disc dur de 1 terabyte, que serien 1.000 gigabytes, doncs són 960 i pico gigabytes. Vale? I és per aquesta diferència de que no equival a 1.000, sinó a 1.024.
Però després s'embolica encara més, perquè quan no parlem d'emmagatzematge, sinó que parlem de velocitats de transmissió, els plans de dades de les operadores de telefonia i tot això, llavors aquí sí que un gigabyte equival a 1000 megabytes, vale? I llavors embolica que fa fort, perquè llavors tens el que fa la publicitat, que no sap ben bé què escriu i ja no t'escriu megabytes, sinó que t'escriu, ja no t'escriu gigabytes, sinó gigabits per segon, i encara l'alies més, perquè un byte són 8 bits en lloc de 10 bits, i com que nosaltres estem acostumats a pensar en sistema decimal, doncs va, és tot un follon, la nomenclatura d'emmagatzematges, que per llogar-hi cadires, vale? Vosaltres quedeu-vos amb la idea que la unitat de mesura de la informàtica és el megabyte, així com la de l'aigua són els litres d'aigua, i que una cançó són unes 3 megas, una fotografia, doncs, dependrà de la qualitat amb què la facis, però també podríem dir que són 5 megas, una fotografia, qualitat normal, qualitat B, i jo que sé, una pel·lícula que et puguis baixar d'extraper-lo d'internet, doncs et pot ocupar 2 gigas, 4 gigas, també depèn de la qualitat amb què la baixis, val? Els discos d'avui en dia, aquest és molt antic, 4,3 és el que cap amb un DVD, per tant aquest és molt antic, vale? Discos així grans, doncs la mida normal d'aquests discos grans podríem dir que són 2 terabytes, 4 terabytes, vale? Per aquests grossos, perquè són molt lents i es fan servir ja només per emmagatzematge, per coses que no fas servir, per coses que no utilitzes d'ús diari. Això porta dins un disc, igual que els disquets, un disc que gira amb una agulla que ho llegeix i llavors fa que siguin sorollosos, que siguin lents, vale? Són, ja us dic, ara ja només es fan servir per emmagatzematge massiu, perquè són més baratos que els que veurem ara. Això seria el mateix, un disc dur també amb un disc que gira, però aquest és de portàtil. Són més petitets, aquells són de 3,5, diria que es diuen, i aquests de 2,5, si no m'equivoco. Llavors aquests també són els que es porten en plan portàtil. Aquí tenim el que seria aquest mateix disc dur de portàtil posat dins d'una caixa per fer-lo servir a través d'un cable USB. Val? Aquest és el típic Western Digital Elements que té... Ah, no, Elements no, My Passport, que té un munt de gent. Val? Jo ja quasi bé no el faig servir mai, perquè ja està quasi bé tot el núvol. Llavors, després d'aquests discs durs que eren molt lents i realment provocaven un coll d'ampolla important i feien que l'ordinador anés molt lent, després van aparèixer els discs durs d'estat sòlid, SSD, vale? Solid State Disk. Solid State Disk. Aquests van revolucionar realment els ordinadors, sobretot els ordinadors antics, perquè un ordinador antic li posaves un... el formatejaves i li posaves un disc dur SSD i de cop l'ordinador volava, anava molt més ràpid que abans. Vale? D'aspecte són, doncs, similar als discs durs de portàtil, però no veus les entranyes. Vale? Són així com tots negres acostumen a ser. I són molt més ràpids que els discs durs originals. Els discs durs originals són HD, Hard Disk, disc dur. Això és SSD, Solid State Disk. Val? No us el puc ensenyar perquè el tinc a dins de l'ordinador, ara després li farem un cop d'ull. I això va evolucionar cap a aquests altres, que també són SSD, també són Solid State Disk, però aquests són NVMe M.2. M.2 és el tipus de connector aquest que es veu aquí, i és NVMe. I aquests són, no són tan grossos com es veu a la caixa, vale? De fet, enganya una mica. Són d'aquesta mida així. I aquests són encara més ràpids que els d'estat sòlid normals. Vale?
Si us hi fixeu, jo en tinc dos, els dos els tinc posats dins de l'ordinador, d'un terabyte cada un. Amb un, el més ràpid, és on hi tinc instal·lat el sistema operatiu i els programes i tot això, i l'altre és el que faig servir per dades, vale? I a part tinc també un disc dur normal dels antics de 2 terabytes per tenir encara més espai, perquè ara que he començat a gravar vídeos no vegis el que ocupen els arxius. Vale, i aquests dos, vale, anem a fer-hi un cop d'ull perquè els pugueu veure. Vale, aquí tenim el meu ordinador. Veieu això d'aquí baix que diu Samsung, això negre. Això és el disc dur d'estat sòlid normal, d'un terabyte, el que faig servir per dades. I aquí, això negre que es veu amb una sèrie, amb unes ratlles verticals. Ara aquí sota d'això hi ha el disc dur aquest NVMe. El negre és un dissipador que portava la pròpia placa base. La placa base seria el quadre gran que hi ha sota de tot, on te l'ha connectat tot, això és la placa base. Es portava un dissipador perquè l'escalfor que genera el disc dur es dissipi. I aquí sota veiem un altre connector, aquí, platejat. Aquí podríem posar un altre disc dur d'aquests NVMe, que a la llarga és probable que el posi. I aquí, això que veieu aquí és la refrigeració líquida, això dels 62 graus. Aquí és on aniria el ventilador que hem vist a l'obrir el processador. A sota d'això hi ha el processador. I aquest, en lloc de tenir un ventilador, doncs té una refrigeració líquida. D'aquesta és tot en un, que és un circuit tancat. Veieu, amb aquests tubos d'aquí, passa cap aquí dalt un radiador que hi ha aquí. No sé si m'estareu sentint gaire bé, la veritat, espero que sí, ara hi he pensat. Però si no, en l'edició ja intentaré fer maravilles. Veieu, aquí hi ha un radiador, bueno, no es veu, però hi ha un radiador on hi passa l'aigua. I amb aquests ventiladors es refreda i així és com es refrigera. Volia provar aviam què tal anava, però la veritat és que després d'haver-lo provat, perquè no n'havia tingut mai cap, la veritat és que em quedo amb refrigeració d'aire. Em sembla que em fa més el pes, perquè el que és la bomba de l'aigua fa bastant soroll, i jo crec que amb un bon dissipador de ventilació d'aire jo crec que pot ser més silenciós i que es refrigeri igual de bé o inclús millor. Vale, llavors en això de les parts d'un ordinador, algú podria dir que ens deixem una part, la més cara d'ordinador de fet, i tindria raó, que és la targeta gràfica. Per què no hi surt? Perquè a vegades no és necessària. Els processadors d'avui en dia ja porten incorporada una targeta gràfica interna. Llavors el propi processador ja és capaç de processar els gràfics i fer que es vegin les coses per la pantalla. Val? Si no heu de jugar o de renderitzar vídeos o tot això que hem comentat abans, doncs no cal que tingueu una targeta gràfica dedicada, que és com se'n diu. Val? Quan a part del processador tens una targeta gràfica dedicada, doncs això és que tens una targeta a part. És la part avui en dia més cara d'un ordinador, vale? Per què? Doncs perquè hi ha una cosa que es diuen criptomonedes, que encara no entenc molt bé. Hi ha una sèrie de gent que crea aquestes criptomonedes, les mina, vale? I llavors aquests miners de criptomonedes fan servir clústers de targetes gràfiques, vale? Que són com un ordinador amb 10 targetes gràfiques, i el que fan és que el mercat, els fabricants no siguin capaços de donar l'abast i fan que no hi hagi stock de targetes gràfiques, i quan n'hi ha són caríssimes. Ara fa mig any o un any hi va haver una crisi
bestial que no hi havia estoc de targetes gràfiques en lloc, vale? Jo la meva que tinc ara és una Nvidia GeForce RTX 3060 i la vaig haver de pagar, que és una targeta de gamma mitja baixa, i la vaig haver de pagar a preu de gamma alta, vale? Que em va fer un mal, però és que la volia ja, tu, i només veia que pujava encara més de preu i encara va pujar més, eh? Després que jo la comprés, i ara val la meitat del que vaig pagar jo. Però bé, és el que hi ha amb aquest mundillo. En cas de necessitar targeta gràfica, això seria una targeta gràfica antiga, bastant antiga, una ATI. ATI són les que ara és AMD. L'AMD va comprar ATI. I això és una targeta gràfica bastant antiga, d'un ordinador bastant antic. Això era el connector antic, VGA, això era un connector una mica més nou, DVI, i aquest és un connector que es deia S-Video, que hi ha gent que ni el coneix, val? Això va anar evolucionant, aquest dia portava un petit ventilador, abans no portant ni això, vale? I això seria una targeta gràfica que avui en dia és antiga, però el que seria el cos seria com les modernes, que seria aquest mamotreto d'aquí, que ja veieu que porta tres ventiladors, un bon dissipador entremig per dissipar la calor, aquí tres connectors de corrent i aquí un munt de connectors. Això ho heu de tenir present a l'hora de comprar-vos una pantalla. Si per exemple aneu a actualitzar-vos la pantalla i la pantalla resulta que només té ports d'aquests, que se'n diuen DisplayPort, vale? Vale, imagineu-vos que la pantalla només té cable de DisplayPort i que la vostra targeta gràfica o ordinador no té DisplayPort, doncs tindreu un problema perquè no podreu connectar la pantalla, vale? Que té un sol HDMI i tres DisplayPorts. Veieu, jo ara mateix amb la configuració que tinc aquí tinc una pantalla principal amb DisplayPort i dues amb HDMI. Pues aquí amb aquesta targeta ja no em serviria, ja no podria connectar-ho. Vale? Hauria de buscar pantalles amb DisplayPort. Vale? Això tingueu-ho en compte a l'hora d'actualitzar-vos parts de l'ordinador, doncs que no us passi això. Vale? I això, doncs, hi ha moltes games. Això és una Gigabyte GTX 960, les d'AMD, que és la competència. En el cas de targetes, així com en processadors hem dit Intel i AMD, doncs amb targetes és o Nvidia o AMD. Val? Nvidia, a dia d'avui, vam parlar gamma RTX de la família 3000, però diria que ja s'està parlant de la família 4000 que està al caure. I hi ha la 3050, 3060, 3070, 3080, 3090, com més alt és el número, més potent és. Vale? I les AMD, pues, ni idea, sé que es diuen RTX, però no sé dir-vos per quin número van. Això de la targeta gràfica és una cosa que, si teniu un fill gamer, pues, pot ser que us digui: mama, necessito una targeta gràfica més potent. Món del gaming, si el fill juga a la consola, tot és molt més senzill que si juga a l'ordinador. Objectiu d'aquest vídeo, doncs, que us hagin quedat una mica, que us sonin una mica els conceptes de les parts d'un ordinador, que veiem per aquí i tot això. Vale? Que si algú, que si sentiu de cop que algú us parla d'Intel, doncs que sapigueu que fan referència als processadors, la memòria RAM, quanta més millor. Aquí els dispositius d'emmagatzematge no hem acabat de comentar, però vaja, llapis USB, doncs és també un lloc on te podem guardar informació. Aquí tenim un llapis USB de 4 GB i en tenim un molt més petit de 64 GB, que el porto amb les claus de casa. I ara és que ja no té gaire sentit parlar de tot això perquè havent-hi
en diem el núvol, doncs els dispositius d'emmagatzematge, jo fa que no faig servir un llapis USB que és que ni ho recordo. Perquè qui més qui menys ja té que ser el Drive, que ser el Dropbox i llocs on te guardar les coses a internet i poder compartir-les. En futurs vídeos ja en explicarem per qui li soni a xino què és això del núvol, què és internet i tot això. Fins aquí aquest primer vídeo d'avui. Vale, jo crec que per fotre un bon totxo teòric ja n'hi ha hagut prou. El pròxim dia encara seguirem una mica més en teoria perquè hem d'explicar què és el sistema operatiu i què és un programa. Apa, ho deixarem aquí i que vagi molt bé. Adeu!